Esta quina és? Blanc. Molt bé, vale. A este costat i a aquell costat. Ja, Carina. Vale. I Carina a la A. Vale. A la A. Recordeu, mireu-me tots, recordeu, de la A a la A és una columna. De la B, tota hasta la otra B és una altra columna. Us teniu que mirar cap allà? No? Vale, i se'n recordeu quan jugàvem a la carretilla? Sí. Que cada un primer caminava un en les manetes en terra i l'altre li agarrava els peus? Sí. Vale. I sols podeu caminar per la vostra columna. La parella que està a la A sols camina per la A, sense eixir-se. El que està a la C sols per la C. Sols ajuda. Vale. Podeu caminar per la vostra columna. I busqueu on s'assentareu. Agafeu una lletra i llavors on s'assenteu. La E. Pues ale, va, busca, a veure. La. Aneu, poseu-se. Ya está. Va, Ya busqueu. está. Tengo aquí. Ale. Va, busqueu i s'assenteu. En la lletra en la mà, En la lletra en la mà. I quadrat blanc. Sentat. La. Una lletra, la que vulga, i es col·loca al primer quadrat de les lletres, cada un on vulga. Així a caminar cada un per la columna en la que estem, però de lo com jo diga. Val? Primer anem a caminar posant un peu en cada quadrat. Esteu preparats? Caminar. Molt bé, ens girem i tornem. Vale, ara serà botall. Peu junts a cada quadrat. Esteu preparats? Bajo. Vale. Cada un per la seva columna, Ja, tots en un quadrat blanc. Ja. Quan diga ja, tot a un quadrat negre. Negre. Però no dic un peu en un quadrat blanc i un peu en un quadrat negre, ja. Sereu torres, els dos. Lucas no pot caminar més perquè se n'ix. Tens que caminar horitzontal i tu vertical. Per els dos torres, vale? Ale, menegeu-se. Alfils. Ale. El rei com camina? Així. Ale. Molt bé. Cavalls. Un, dos i davant. No. Tres no, i davant. Ale, Daniel, tu, la L. La L, és que ell la fa directament, T'has fijat que ell ho fa directament. Vale. Molt bé. Ale, torres a caminar. Dos quadrats, Lucas empieza. Ara aneu a ser al fil. Com camineu al fil? Así en diagonal. Vale, pues n'hi ha molts que no podran manejar-se, Si xoqueu en un altre no el manegeu. Un quadrat a soles, en diagonal. Si esteu en negre, on teniu que anar? En negre. Vale, pues mireu-seu bé i camineu un. Mira, ya no puedo. Però ara ja pots, perquè ella ja s'ha manejat. Va, molt bé. Va ser dama. I com camina la dama? En diagonal. Una torre. Una y dos. Ja s'ho manejat? Tots? Sí. Vale.
menjant-se els caramels. Com més caramels mengeu, millor. Val? So, penseu, tireu una vegada cadascú. Val? Una vegada que toqueu, penseu primer i després ja menegeu. I si mengeu els caramels. Vinga, Àlex, tu primer. Després. Vale. Molt bé. Damaris, en el moviment de l'alfil, on ho estirem. Molt bé. Volem menjar molts caramels, Molt bé. Agafa'n una. Ensenya-la. Què és? El peó blanc. Peó blanc. Jo tinc. Mireu a veure si teniu. No tinc. No? Jo tinc. Què n'hi és peó blanc? Molt bé. Molt roda. Què és? El rei blanc. El rei blanc? Mireu bé. El negre. Ensenyeu a tot, ensenyeu. El El rei negre. Jo no. Jo tinc. Jo no. Jo tinc dos. Dos. A veure. Sense mirar. Què és això? El fil blanc. Jo tinc. Jo tinc. Mira. Jo tinc. Mira. No, Alfil blanc. També anem a comprovar este bingo. El cavall blanc està ahí. Uno blanc y uno negre, ¿vale? Como les peces de pescar. Los peces pescar tienen blanc i negre, però això també tenim blanc i negre. Farem els daus. Vaig a multiplicar. Però què passa? Que jo sí no tinc números. Però m'he de saber que si cau l'alfil és 3. I si cau un altre alfil, què tinc de fer? 3 per 3 igual? No. Ah, no. Vale? Cavall i alfil. Dama i cavall. Missionar compost. Jo hauria sigut, tu hauries sigut, ell hauria sigut. Rocío. Jo he sigut, tu has sigut. Què et toca? Futur perfecte, sí. Jo hauré sigut, tu hauràs sigut. Perfecte, simple. Val. Jo fon, tu fores, ell for, nosaltres forem. El fil on toca i el cavall on toca. Val? Val. Ara va. Comença, Miquel. Com es mou la torre? Com es mou la torre? La davant és esa? Claro. Val? Què posa? Què posa? Futur perfecte. Doncs va, futur perfecte. Jo seré. No.
Jo era el rei. Rei. Ja no tens, no? Va, continuem, ja has guanyat. Pues yo no puedo tirar. Tu no pots tirar. Yo tampoco. Ellos sí. Y así. Es pequeño, no dama. Molt bé. Dama, tampoc. I ara tornes a tirar tu, Alexia, perquè ningú dels dos té. Posa-la ahí. Peó. Tu tens peó? Sí. Vale, doncs tira el peó. I cavall, Marc té cavall. Cavall, i tu? Vuit per 6, 48. No per 7, 70. Set per 9, 63. 6 per 8, 41. El rei. Es un cavall. Ya está. Ya es 12. Así no hay al rey. Ya está. Yo soy el rey. No, soy yo. Ya está. Que no. Esto es así. Ya es la fe. No està bé. 6 per 2, ahí quantes n'hi ha? 6. No, Vale, va. Está bien. Però així no, plenaetes. Ahora otro Molt bé. primero. Va. No, me toca a mí. Bueno, vos agradar memory. Un puesto ahí. Tercer y cuarto. Tercer y cuarto. Pou de fer, perquè si no vull que Primero siempre. tapeu ràpid. Vale, que tapar-lo ràpid. No teniu que tindre ahí tan obert. Ràpid, tapa. Una me voy yo. A la primera. Dos. A la primera. 0. Uno. Yo a la primera contestar. No, me toca a mí.